Hola, Bet! Hola, Bot! Bot, tens alguna notícia que donar-nos sobre Glyphine? Doncs, ara que ho preguntes, sí que tinc una notícia. Saps, Bet? Ja no caldrà descarregar la G mai més i tots els nens i nenes que entrenen amb nosaltres al llarg de la setmana ho podran fer des del seu iPad, tablet, portàtil o PC. Podran accedir al seu perfil d'entrenament directament des de la nova web. Això vol dir que el nou software serà compatible amb Windows, Mac, Ubuntu, Linux i altres servidors. A més, a la nova web, els seus pares i mares podran trobar molta informació sobre Glyphine. Genial, Bot! Me'n vaig entrenar que avui m'espera una super sessió a casa. Fins un altre, Bot! Adeu, Bet!